Hola, soc Patricia i en este vídeo us explicaré breument com ha sigut la meva experiència en el programa Erasmus Plus Pràctiques, concretament en la Universitat Metropolitana de Manchester. Jo vaig accedir al programa com a recent titulada en la modalitat 2 perquè havia acabat d'estudiar el màster MELA com a l'UGI, que és el màster d'ensenyament i adquisició de l'anglès en contextos multilingües, i encara que havia buscat altres empreses on fer les pràctiques, l'oferta de la Universitat Metropolitana de Manchester va ser la que més em va cridar l'atenció. En general, l'experiència ha sigut molt positiva i molt enriquidora, tant en l'esfera professional com en la personal. Destacaria sobretot el suport del Departament de Llengua Espanyola de la universitat i principalment les meues tasques eren preparar materials per a donar suport als alumnes que estigueren estudiant algun grau relacionat amb l'espanyol, però que aquesta no fos la seva llengua nativa. Jo tenia plena llibertat per a dissenyar les classes i impartir-les com millor s'adaptaren als alumnes i a mi. També tenia molt de temps lliure, per tant jo podia compaginar això amb altres activitats, com per exemple viatjar, per tal de conèixer millor la cultura anglesa, però no tot va ser positiu i fàcil des del començament, ja que vaig tindre problemes amb l'allotjament. 2 dies abans de viatjar a Manchester jo tenia paraulada una habitació en una casa compartida, però em van dir que no me la llogarien a mi finalment. Aleshores vaig haver de buscar un hotel on vaig passar 2 setmanes i això va ser en primer lloc negatiu perquè no eren unes despeses amb les que no comptava, però també m'he de quedar en la part positiva de que com estava ja a Manchester en un lloc provisional, en l'hotel, jo vaig poder buscar una casa en persona i assegurar-me de que era el barri bo o assequible, un barri segur i assequible, que realment l'habitació era com se mostrava a les fotos. També coneixia la persona que me llogava la casa i en qui compartiria la casa, que és molt important i moltes vegades hi ha hagut estafes. Així que aquesta seria la meva recomanació. I si esteu pensant en aplicar a la beca Erasmus Plus Pràctiques, no ho dubteu, apliqueu. És una oportunitat molt bona per eixir de la zona de confort i també per a obtenir experiència, i no només això, sinó també conèixer com funcionen empreses del sector en el que vosaltres esteu interessats a l'estranger. Això, a més, també suma molts punts en el currículum i segurament possibles empreses que ens puguen contractar en el futur ho tinguin en compte. Així que molts ànims i